Bueno, yo lo voy a presentar en castellano, cada cual lo encargue como quiera, ¿no? Buenas tardes, bueno, casi buenas noches. Hoy presentamos a Ana Castells, no es castella, es Castells, y a Laura Freixas. Y yo supongo que es como una S final que no tengo. O sea, las S estaban muy, bueno, escasas de S. Empezaré por Ana, que es la primera, que viene a hablar de literatura femenina, ¿no? Ya veo que viene cargada de libros. Ella es una escritora que ha escrito mucha novela, sobre todo novela, que tiene premios literarios, escribe en catalán y en castellano. Y yo pensaba que venías a hablar sobre el amor, sobre la última novela tuya, ¿no? El amor de madre e hija y tal, y pensaba que ibas a hablar de este tema, pero veo que no. Veo que... No he venido a hablar de mi libro. Como otras. Como buena mujer, he venido a hablar de mi libro. Pues no, pero bueno, veo que es interesante la selección que has hecho y o sea, hablará del tema de la literatura femenina. Y después tenemos también a Laura Freixas, que es la S. Sí, la S. Bueno, ella ha escrito de todo. O sea, ha escrito novela, ensayo, sobre todo, también es periodista. Bueno, tú también eres periodista. Y bueno, escribe para La Vanguardia, para El País. O sea, es una persona que lleva muchos años metida y que es una especialista también en literatura femenina, porque es una gran especialista en literatura femenina. Hago mención a unos últimos libros de ella, porque son tres libros muy diferentes, que uno de ellos es el de la... ¿Cómo se llama? Sí, el de Los Otros son Más Felices, que te lo publicó Destino, y que es un libro muy psicológico, ya lo encontré muy psicológico. Hablando muy bien de las emociones y analizando muy bien las emociones. Después está El silencio de las madres, que esto es una recopilación de artículos, ¿no? Ella ha sido articulista durante años y años y realmente hacía falta una recopilación de sus artículos, yo creo. Este libro es muy coherente porque la recopilación es muy buena, además. Y después de todo, llevan máscara, que es el último, ¿no? Que de este, no sé, o sea, es un diario. Este, bueno, ya hablarás tú en todo caso. Y yo también les pregunto respecto a otro tema de un artículo que me dejó muy preocupada. Entonces, empecemos por Ana, vale. que no sé qué orden seguirás, pero que veo que es como muy... ¿no? No, sí, yo era la mía. Ah, vale. Pues ella hace la suya, que creo que va a ganar, porque siempre hace de las suyas. Y a ver, dime. No, mira, yo, aunque os hubiera explicado una mica, es una cosa que ya saben, ¿no? Que és que no ens llegeixen, ells no ens llegeixen. I hi ha com una estadística que ho prova, hi ha una estadística que vam fer una empresa que es diu Goodreaders, del 2014, però crec que en 4 anys les coses hagin canviat gaire, que vam fer una prova i de 50 llibres que es van proposar per llegir, els homes van triar 45 llibres escrits per homes, només 5 llibres escrits per dones. En canvi, les lectores van triar d'una manera equitativa, fins i tot inconscient. És a dir, nosaltres, les dones, llegim molt més de tots dos i ells llegeixen molt més d'ells. Ara bé, la bona notícia és que d'aquestes 5 que van seleccionar, després la crítica i la impressió que havien tingut aquests llibres era molt positiva. Per tant, realment sí que interessa el que nosaltres diem i sí que els interessa. Però encara queda molt el prejudici de la literatura escrita per dones. No m'interessarà, li tinc una mica més de por... Hi ha molt més el prejudici d'acostar-se a aquestes novel·les escrites per dones. I això és una feina que cal fer, i a mi aquestes coses em saben greu. Però em saben greu, no tant per dir ostres, que el que fem no interessa tant, sinó per la part que es perd la humanitat en general. O sigui, el que em sap realment greu és que si la literatura serveix per entendre'ns, per estimar-nos una mica més, per explicar-nos que una vessant humana, com és el 50% d'aquest vessant humà, que tot aquest vessant femení quedi a l'ombra, és una tragèdia per tota la humanitat, no només per les dones, evidentment. I bé, és evident que el cànon que a nosaltres ens ha arribat és un cànon vingut patriarcalment, vingut pels homes,
I l'altre dia, he tratat de Wiki Collins, perquè m'estic llegint, per casualitat, la Dama de Blanc, que no me l'havia llegit, i precisament havia de preparar aquesta xerrada, i vaig topar amb un exemple dels tòpics pels quals hem de contínuament rebatre i anar corregint, no? I el Wilkie Collins, autor de mitjans del segle XIX, patatín, patatam, realitat, canon, ningú li dirà mai res en contra del Wilkie Collins, i espero que no, és un gran escriptor, però clar, és capaç d'escriure coses com aquestes, no? Per exemple, el tòpic aquest de que les dones no som amigues entre nosaltres. Mira el que diu, mira el que diu d'uns personatges, o sigui, una mica per la cara, perquè tampoc calia que ho digués, però clar, em sembla en aquest context, eh? Diu, com es pot permetre que quatre dones sopin plegades i soles cada dia sense tirar-se els plats pel cap? Som tan ximpletes que no aconseguim divertir-nos a taula quan no hi ha ningú que ens acompanyi. Com podeu veure, no tinc el meu sexe en gran estima, senyor Hallwright. Què prendreu, te o cafè? No hi ha cap dona que li tingui en gran estima, tot i que ben poques ho confessen amb la franquesa que jo ho faig. Maria Santíssima, si se'm veu tan trasbalsat, per què? Dubteu sobre el que voleu atendre per esmorzar? O potser us sorprèn la meva manera de parlar? En el primer cas us aconsello, com a amiga, que no vulgueu tractes amb aquest perfil fred que teniu al colze i que espereu l'arribada de la truita. En el segon cas, us serviré una mica de te per recompondre el vostre esperit i faré tot el que una dona pot fer, la qual cosa és ben poc, van a dir, per tal de no obrir la boca. És a dir, dona callada, dones amb amigues entre elles, dones que no es poden espavilar entre elles, necessiten la presència d'un home per ser felices, etc. Això és segle XIX. Segle XIX, però això és un constant rere l'altre, i és el que nosaltres hem rebut. I és el que nosaltres, fins i tot inconscientment, encara podem arribar a participar d'això si no vigilem. Sí. Jo crec que constantment. Per exemple, l'altre dia parlàvem amb unes professores i comentàvem, de vegades estem fent classe a un grup de dones i hi ha un home i inconscientment ens dirigim a l'home. És que inconscientment sí, i ho fem moltes. No, jo també penso que no, però de vegades passa. És a dir, ja encara tenim segles i segles i segles a sobre i molta feina. Bé, jo el que us volia parlar, des de que evidentment s'està fent molta feina i les dones escriptores fa molt de temps que fan molta feina, i que tots aquests tòpics a través de la literatura és la millor arma per combatre'ls i per començar a crear un altre tipus de mites que són el que ens serveixen per entendre'ns com a humanitat, homes i dones, d'una manera molt més equitativa. I ja fa temps que les escriptores estem parlant, doncs, de la relació mares-filles des d'un altre punt de vista, de la relació amb el sexe des d'un altre punt de vista, de la relació amb el propi cos, de la submissió, de la falta d'autoestima, de les servituds del físic, de molts temes que si no s'entenen des del punt de vista femení et quedes absolutament a mitges. I aleshores el que he fet és un petit buidatge de petites joies de la literatura perquè veieu les coses que s'estan dient. I he triat coses no molt conegudes perquè així de passada doncs les descobriu. Començaré per una novel·la que és de la Sue Kaufman, que acaba d'editar Libros de l'Asteroide. Si no teniu controlada aquesta editorial us la recomano molt, fan coses molt interessants. Sue Kaufman escriu aquest llibre que es diu Diario de una ama de casa desquiciada, el títol ja dona unes quantes pistes. La protagonista realment és una dona desquiciada, però és que no m'estranya la vida que porta, totalment submisa a un marit exitós, i ella, doncs, sense poder tenir accés a la seva veu, havent de renunciar a la seva veu artística, a la seva veu íntima, i haver de sacrificar tota la seva vida al servei de la família i al servei d'anar per la vida com il faut. Bé, doncs aleshores ella, us llegiré concretament unes pàgines en què parla de la seva relació sexual amb el marit. Això em sembla molt interessant, perquè el sexe és una cosa que està absolutament mitificada i idealitzada des del punt de vista masculí, i que quan les dones escrivim de sexe, realment ho fem d'una manera tan diferent, que em sembla bastant interessant, perquè si una cosa té la literatura és que ens parla que ho deia, i ens fa confessions i ens diu coses que normalment no es diuen, o sigui, hi ha altres gèneres, l'assaig, per exemple,
que tu, per exemple, l'aula practiques més o així, que és més per teoritzar, més així, no? Però la literatura, que tothom ho fa, no? És la que ens diu l'emoció, que tu deies, el sentiment, les coses que ho deia, les coses que només es poden dir de tu a tu, no? I això és el que aconsegueix fer un escriptor. I clar, la Sue Kaufman, quan s'hi posa, no s'hi posa, i ens parla de com veu el sexe amb el seu marit. Bé, l'alter ego de l'escriptor, eh? Diu: he de reconocer que Jonathan nunca ha utilizado la palabra que empieza por F para referirse directamente al sexo, ni durante el acto, ni antes ni después. Siempre ha dicho cosas como hagamos el amor o acostémonos, y aunque a mí personalmente me gustan las descripciones más específicas, nunca me había importado. Formaba parte del paquete, como los tirantes rojos y todo lo demás. Pero lo de ahora, Dios, lo de ahora me mata. Y verle esa cara sosa y tersa, como un huevo pasado por agua, con esos ojos que parecen los botones de una camisa de Blue Brothers, no ayuda nada. Es curioso, porque además de su nueva actitud de paleto, el sexo le interesa mucho más ahora que antes, aunque no creo que eso tenga nada que ver conmigo. Ya sé que quizá yo también debería y podría reaccionar con una nueva actitud.